nostre projecte neix una miqueta de la necessitat de millorar la qualitat de vida de les persones grans, perquè cada vegada hi ha més persones grans als pobles, però persones grans joves que entenem que encara poden millorar la seva qualitat de vida i arribar a l'última etapa de la seva vida preservant aquesta qualitat de vida i, per tant, prevenint que hi hagi una dependència a llarg plaç. Llavors, el que volíem era millorar els seus estils de vida. En aquest cas, vam fer un projecte detectant les necessitats amb ells, és a dir, els vam involucrar en que ens diguessin quines eren les seves necessitats, les seves barreres, etc. I a partir d'aquí vam veure que era alimentació, activitat física i son. Per tant, ells mateixos van codissenyar activitats per millorar aquests tres aspectes. Vam tindre 14 pobles de la província de Tarragona, de persones entre 60 i 75 anys, en les que van fer aquestes activitats durant 3 mesos i en les que vam aconseguir realment resultats, resultats de millora de massa muscular i d'altres paràmetres relacionats amb aquesta prevenció de dependència, però també amb la qualitat de vida i dels estils de vida.